Hola, em dic Regina Jiménez, sóc artista i visc i treballo a Barcelona. Per aquesta exposició a Santa Maria de Vilabertran d'aquest estiu he preparat uns treballs, una exposició amb el títol "O Wie Fein Girl Kiss Me". M'agradaria explicar-vos una miqueta el perquè d'aquest títol, que és la base de l'exposició. A finals del segle XIX o a principis del segle XX, a Harvard, van estar treballant moltes dones a càrrec d'astrònoms homes fent una gran tasca maratoniana de classificació de les estrelles. No? Van arribar a classificar més de 450.000 estrelles. Era una feina dura, mal pagada segurament, però que va canviar el curs de l'astronomia. Una d'aquestes dones era Annie Jean Cannon. Destaca perquè va realitzar una classificació, la classificació espectral de les estrelles a partir de la temperatura i, per tant, i d'igual manera, del color. Ella va simplificar aquesta classificació utilitzant aquestes lletres que veieu aquí. O, B, A, F, G, K, N. Evidentment, difícils de recordar. Per això, més tard, no sabem exactament quan, és atribuït a Henry Russell, un altre astrònom important, la creació d'una frase, d'una regla mnemotècnica per recordar aquestes lletres. I la frase era "O, be a fine girl, kiss me". Aquesta frase ha perdurat fins als nostres dies. Cada any a Amèrica i altres llocs es fan inclús concursos d'una manera lúdica per poder trobar una frase més adient als nostres dies que aquesta petita frase. Amb poc èxit, perquè encara que surten algunes, al final la que està més utilitzada i la que els alumnes d'astronomia recorden sempre és aquesta petita frase "O Wie Fein Girl Kiss Me". A partir d'això, jo el que he fet és treballar amb amics professionals de molts àmbits, des de la física, la literatura, l'art, la llengua, fent un joc i fer-los partícips perquè creessin noves frases a partir d'aquesta classificació espectral. Amb aquestes frases he creat una sèrie d'obres que s'acosten als cal·ligrames, a la poesia visual i que formen part de l'exposició. I després hi ha una tela gran que ja no té una part de text i que només és una part, és completament gràfica.